Els de Junts per Catalunya som els de la Catalunya del sí. Del sí a la independència, del sí a preparar-nos, del sí a mirar lluny per arribar lluny. Som els del sí a la recerca, a la innovació, a les universitats, del sí al futur del jovent. Del sí a augmentar el pressupost en recerca i universitats, de fer un pla d'enfortiment de la llengua catalana i d'estrènyer les relacions amb les universitats dels països catalans. Som els del sí a un país vertebrat a través del coneixement, perquè el coneixement ens fa lliures. La recerca és esperança. Som els del sí al benestar dels ciutadans, perquè som els de la Catalunya del sí i la fem junts.